Finalment, ETA ha aparegut en campanya en les últimes hores, però ha deixat petjada, ha fet presència. ETA aquest migdia ha assassinat Isaías Carrasco, un antic regidor socialista de Mondragón. Era un atemptat temut, especialment al País Basc. De moment, els partits polítics, bascos i espanyols, sobretot, han suspès les seues activitats i han declarat la seua solidaritat amb la família del regidor i amb el partit que representa. Tot i això, aquest assassinat, evidentment, introdueix un darrer factor d'incertesa a la campanya. Com reaccionaran els votants, especialment els votants del Partit Socialista i del Partit Popular? Precisament per avui havíem preparat un dossier que intentava explicar quins són aquests punts finals de discussió, aquests espais on es juga el resultat de les eleccions. Però abans d'oferir-vos-el, volem proposar-vos un altre tema també important. Durant la campanya, la presència de les dones, el tema de l'avortament o l'actitud de l'Església respecte a aquesta qüestió ha tingut també una influència important. I precisament demà, dia de reflexió, és el Dia Internacional de la Dona. Per això n'hem volgut parlar d'aquesta qüestió amb diverses dones, veure què pensen de que precisament el dia de reflexió siga un dia tan marcat per elles i què opinen de les grans qüestions de debat que s'han posat sobre la taula en aquesta campanya electoral. Interpretem que continuen no valorant-nos com a moviment i com a part de la població, perquè ja no és només com a moviment social, és que som el 50% de la població. Aleshores, com pot ser que se n'oblidin o passin per alt una data com aquesta? Segur que no hauria passat amb el 1 de maig. Però les dones encara van més enllà. Aquestes imatges corresponen a un acte fet ahir a Barcelona i organitzat per diverses entitats de dones per reclamar el dret de l'avortament lliure i gratuït. Elles opinen que cap partit es vol mullar respecte a les seves reivindicacions, i encara menys ara, en plena campanya electoral. Les feministes ocupem un lloc en el qual se'ns instrumentalitza quan es vol i se'ns silencia quan no resultem còmodes. I crec que el que ha passat aquest any és molt paradigmàtic d'aquesta situació que ja ve succeint des dels anys 80. No? No ho han convertit en un tema central i no han fet massa declaracions, més enllà de respectar els drets de les dones i l'exercici de les professionals. I no ho han sotmès a debat públic o a discussió en aquests moments. No volen fer-ho. S'està donant per part de la dreta un mecanisme de demonització de l'esquerra, segons el qual l'esquerra està a favor de temes com l'avortament quan no ho està. L'esquerra s'està cobrint les esquenes, no donant veu a les reivindicacions feministes en aquest sentit. I això, com a guinda del pastel, es dona en un moment en què el 8 de març és un dia que queda absolutament silenciat. A Madrid, per exemple, no es pot celebrar el 8 de març. Al nostre país també hi ha previstes diverses manifestacions, alguna de les quals s'ha suspès, com és el cas de Palma. I, en canvi, a València i a Barcelona sí que es faran de moment. A Barcelona, malgrat les denúncies de col·lectius com E-Cristians, que n'han reclamat la suspensió per la coincidència amb la jornada de reflexió. En principi hi ha permís i no preveiem que s'hi legalitzi, però hi ha denúncies posades per E-Cristians i és possible que tinguem algun problema posterior, també. El que passa és que el que nosaltres deixem molt clar és que és el Dia Internacional de les Dones, que no és una manifestació per incidir en el dret de vot, és una mani que hauríem fet exactament igual amb eleccions o sense elles, que és evident que és una mani política, però no és una mani política de partits polítics. No sabem fins a quin punt serà recollida pels mitjans i per la gent, no ho sabem. Esperem que sí, perquè a més aquest any les dones estem molt més animades respecte a donar tot el que ha passat i donat que s'ha intentat silenciar fins i tot les manifestacions i es preveu una afluència de gent molt més gran que altres anys. Però clar, sense una reflexió, hem de veure què passarà. Les associacions de defensa dels drets de les dones també lamenten que el bipartidisme s'hagi imposat a la campanya i que hagi perjudicat les seves reivindicacions. Genera una opinió pública que en tot cas és dividida entre izquierda i derecha, i això parcialitza demasiado la posició de les dones, perquè una dona catòlica pot abortar perfectament i lo hacen, igual que lo hace una musulmana, igual que lo hace una colombiana, una dominicana, una espanyola, tiene la necessitat i recurre a ella quan se presta l'atenció. Jo crec que el bipartidisme fa mal a tothom, a les dones, als homes i al moviment social en general, perquè a part que és completament fals i absurd, a nivell polític no se sosté de cap manera, perquè és absurd que la gent indecisa hagi d'escollir entre el PP i el PSC o el PSOE, que no s'haurien de semblar teòricament. O sigui, és absurd decidir entre aquests dos partits. I si es decideix entre aquests dos, és que tenim un nivell polític molt baix també en aquest estat. En principi jo crec que és molt irreal, molt pervers i que no
afavoreix res, ni la convivència, ni una ciutadania més activa, ni més crítica, ni una millor educació en general. Queden molt poques hores per acabar la campanya electoral, però algunes de les incògnites de les quals ja parlàvem el primer dia encara s'hi mantenen. N'hi ha escons en dansa que poden determinar clarament quina seria la formació del pròxim govern. A Girona, des d'on parlàvem el primer dia, continua una batalla aferrissada entre Esquerra Republicana i el Partit Popular per aconseguir un dels escons en joc. A Lleida, una batalla semblant també entre Esquerra Republicana i el Partit Popular veu ara com el Partit Socialista s'hi posa pel mig i és ja una qüestió de tres. A Barcelona hi ha diversos escons en joc, pràcticament entre totes les forces parlamentàries, fet que fa que aquesta demarcació es convertirà segur en una de les peces claus del resultat electoral. Mentrestant, a les Illes, Unitat per les Illes continua lluitant per aconseguir un primer escó nacionalista de la història per al nacionalisme mallorquí, escó que disputa també amb el Partit Popular i el Partit Socialista, i aquests dos partits es disputen finalment l'escó nou que té la circumscripció d'Alacant, que sembla que és l'únic escó realment en dansa a tot el País Valencià. Aquestes incògnites, per tant, van a determinar el futur d'un govern i d'un Parlament que tot indica que serà més bipartidista que mai. Aquesta qüestió del bipartidisme ha estat la gran qüestió del final de la campanya. Els partits polítics espanyols, els grans partits polítics espanyols, PSOE i PP, han intentat fer veure que això és una qüestió només de dos, una disputa entre dos, i a vegades des de l'àmbit ideològic, a vegades des d'un àmbit aritmètic, han disminuït el valor i la presència de la resta de partits polítics. Tenen al seu favor, val a dir això, també la llei electoral. Malgrat que repetidament insisteixen en que la representació dels nacionalistes està per damunt del que és real, les dades són les contràries. El Partit Socialista, amb tot just el 42% dels vots, té el 46% dels escons. El Partit Popular, amb tot just el 37% dels vots, té el 42% dels escons, mentre que els grups nacionalistes, amb el 10% dels vots, només tenen el 9% dels escons, o hi ha el cas escandalós d'Esquerra Unida, que amb el 5% dels vots només té l'1% dels escons. Diumenge, per tant, tot està per decidir i tot es pot decidir anant a votar. Ho explicarem com fem les 24 hores del dia, cada dia de la setmana, al llarg de tot l'any, a vilaweb.cat.